Hola, banda de xerinols i xerinoles. Estic fart que aquest personatge vagi repartint diversió i xalera per allà on passa, i he decidit treure'l de la circulació. Però encara em dóna més plaer veure com fracasseu buscant pistes, i he decidit divertir-me encara més, veient com no sereu capaços de fer res i vedreu el xerinol per sempre. Per això us he preparat una petita prova. Si la supereu, estareu una mica més a prop de poder rescatar el vostre estimat xerinol. Si no, haureu fracassat per sempre. I per demostrar que a mi no se m'escapa res i que jo ho veig tot, us deixo amb els últims moments de llibertat del xerinol.